El malestar entre els agricultors valencians afectats per la dana no deixa de créixer, i tot per les traves burocràtiques que està imposant el govern en les ajudes anunciades. Segons Abasa, a l'ordre publicada en el BOE el 27 de desembre hi haurà molts damnificats que no podran accedir a les ajudes extraordinàries per no estar inscrits abans del 28 d'octubre en registres com el de les explotacions agràries o ramaderes, un requisit que fins ara no es contemplava. Abasa també alerta que més del 80% dels agricultors afectats queden exclosos de les ajudes de 5.000 euros per autònoms, ja que la normativa estatal no contempla els productors a temps parcial o jubilats, que són la majoria del sector agrari valencià. A més, alguns municipis afectats de Castelló continuen sense rebre cap suport específic. El president de l'associació Cristóbal Aguado denuncia que el govern anunciava ajudes per a tots, però amb la lletra menuda està deixant fora a molts agricultors que sí paguen impostos i compleixen amb la llei. Aguado reclama menys traves burocràtiques, més rapidesa en les solucions i una planificació hídrica eficient per a previndre futures crisis i garantir l'aigua necessària per als camps.